Quan algú sent la paraula inducció, sol relacionar-la amb el concepte d'inducció electromagnètica o amb algun que altre estri de cuina, però la inducció també és un mètode de demostració matemàtica d'allò més bonic i potent. Aquest tipus de demostració formalitza l'expressió si passa per un, passa pels demés, i en aquest vídeo veurem com funciona i en veurem alguns exemples. Benvingudes i benvinguts al canal, soc el Bon Jordi i en aquest vídeo introduirem les demostracions per inducció. Començarem per veure quins passos cal seguir per fer una demostració per inducció i llavors entendrem la idea que hi ha darrere. Les demostracions per inducció s'utilitzen per demostrar que un enunciat o una propietat PDN es compleix per tots els números naturals a partir de cert nombre. Per aplicar una demostració d'aquest tipus cal seguir tres passos. Primer de tot, s'ha de comprovar que es compleix per un cas particular, normalment per n igual a 1. Segon, hem de suposar que l'enunciat PDN es compleix fins a n. I tercer, cal demostrar que si l'enunciat es compleix per n, també es complirà per n més 1. I quina és la idea darrere d'aquests passos? Doncs molt senzill, si d'una banda aconseguim demostrar que l'enunciat es compleix per n més 1 quan es compleix per n, i d'altra banda hem vist inicialment que l'enunciat ja es compleix per n igual a 1, això vol dir que l'enunciat també es complirà per n igual a 2, que és n igual a 1 més 1. Si es compleix per n igual a 2, també es complirà per n igual a 3, i consegüentment per n igual a 4, i així successivament fins a l'infinit. D'aquesta manera, haurem demostrat que l'enunciat es compleix per tots els nombres naturals a partir de n igual a 1. Amb això ja coneixem els passos necessaris per fer una demostració per inducció, però encara hi ha una incògnita molt clara. Què és l'enunciat PDN? Doncs la millor manera per veure-ho i explicar-ho és a través d'exemples, així que som-hi amb el primer. El primer exemple en el que aplicarem inducció és l'exemple de les potències de 6. Si les analitzem, veiem que 6 elevat a 1 és 6, 6 elevat a 2 és 36, 6 elevat a 3 és 216, 6 elevat a 4 és 1296 i podríem seguir, però ja us haureu adonat que totes les potències de 6 semblen acabar en 6. Això ens porta al nostre enunciat que volem demostrar per inducció. Totes les potències de 6 acaben en 6. O, expressat d'una manera equivalent, volem demostrar que 6 a la n acaba en 6 per tot n. Clar, aquest acaba en 6 cal expressar-ho d'una manera tractable matemàticament, així que anem a reescriure'l. Estareu d'acord amb mi que dir que 6n acaba en 6 és el mateix que dir que 6n menys 1 acaba en 5. D'altra banda, sabem que tots els nombres acabats en 5 són múltiples imparells de 5, és a dir, 5 multiplicant a un nombre m imparell, com serien 5 com 5 per 1, 15 com 5 per 3, 25 com 5 per 5, etc. Amb això ja podem escriure el nostre enunciat PDN. Volem demostrar que 6 elevat a la n menys 1 és 5m, on m és un nombre imparell. Doncs som-hi, anem a aplicar els tres passos. Primer de tot, toca demostrar que PDN es compleix per n igual a 1. 6 elevat a la 1 menys 1 és 5, que és 5 per 1, un nombre imparell. Per tant, P de 1 es compleix i podem expressar 6 elevat a la 1 menys 1 com 5 vegades 1, que és imparell. Genial! Segon pas. Anem a suposar que l'enunciat es compleix fins a n. Fet, ho suposem, anem al tercer pas. Ens toca demostrar que P de n més 1 es complirà si es compleix P de n. I com ho podem fer, això? Doncs la idea és treballar l'enunciat PDN més 1 per tal que hi aparegui l'expressió PDN dins i aleshores veure que les propietats de PDN fan que es compleixi PDN més 1. Amb l'expressió PDN més 1 tenim 6 elevat a la n més 1 menys 1 i volem demostrar que també es pot escriure com un nombre 5m', on m' és un altre nombre imparell. Fixem-nos que 6 elevat a la n més 1 menys 1 el podem escriure com 6 que multiplica a 6 elevat a la n menys 1. Aquesta expressió serà naturalment la mateixa si li sumem 0, que l'obtenim de forma enginyosa en sumar i restar 5. Acumulant els termes negatius i posant 6 com a factor comú, tenim 6 que multiplica a 6 elevat a la n menys 1 més 5. Així hem recuperat l'expressió PDN dins de PDN més 1 i ara toca analitzar-la. Si es compleix PDN, 6 elevat a la n menys 1 és 5m, i aleshores 6 elevat a la n més 1 menys 1 és igual a 6 per 5m més 5, que traiem factor comú, és igual a 5 que multiplica a 6m més 1. Com que 6m és un nombre parell, ja que el 6 és parell, podem escriure'l com 2 per cert nombre n, de manera que 6m més 1 serà 2n més 1, que és un nombre imparell que l'anomenarem m'. Així doncs, obtenim que 6 elevat a la n més 1 menys 1 és 5m', i per tant demostrem que l'enunciat P es compleix per n més 1 i consegüentment per tot n, és a dir, per totes les potències de 6.
I ara us podríeu preguntar, la part important de la demostració és clarament el punt 3, en què volem demostrar que l'enunciat per n més 1 és cert suposant que es compleix per n, que és el punt 2. Ens cal realment aplicar els 3 passos? No ens podríem estalviar el pas número 1? Doncs anem a veure un segon exemple amb un nou enunciat PDN amb el que vull fer-vos veure la importància de seguir els 3 passos en les demostracions per inducció. El nou enunciat PDN, que deixo a mitges a propòsit, és el següent. N factorial és més gran que 2 a l'enèsima potència. Recordem que el factorial de n és n per n menys 1, per n menys 2, per n menys 3 i així fins a 1, és a dir, n pel producte de tots els nombres naturals anteriors a n, i que naturalment el factorial de n més 1 és n més 1 vegades el factorial de n, ja que estem multiplicant el producte dels naturals que ja teníem pel següent. Havent recordat això, intentem fer la demostració per inducció saltant-nos el primer pas, és a dir, suposem directament que l'enunciat es compleix fins a n i anem a veure ara si n més 1 factorial és més gran que 2 elevat a la n més 1. De les propietats del factorial hem vist que n més 1 factorial és n més 1 per n factorial i 2 elevat a la n més 1 és 2 vegades 2 a la n. Si passem el 2 dividint a l'altra banda, l'expressió que volem comprovar si és certa és si n més 1 mitjos per n factorial és més gran que 2 elevat a la n. Aquí podem reconèixer l'enunciat PDN dins de Pn més 1 i com que estem suposant que PDN es compleix, és a dir, que n factorial és major que 2 elevat a la n, també es complirà si multipliquem el factorial per una quantitat més gran o igual que 1, és a dir, fer que el valor de l'esquerra de la desigualtat sigui igual o més gran però mai menor que el de la dreta. Amb això demostrarem que l'expressió inicial per n més 1, en què n més 1 factorial és més gran que 2 elevat a la n més 1, també serà certa. I és fàcil veure que n més 1 mitjos serà sempre major o igual que 1 per tot n més gran o igual que 1, així que podem dir que n factorial serà més gran que 2 elevat a la n per tot nombre natural. Podem dir això exactament? I la resposta és rotundament no. I només hem de substituir l'expressió PDN per n igual a 1, 2 i 3 per veure què passa. Per n igual a 1 tenim que 1 factorial és més gran que 2 elevat a la 1, que és equivalent a dir que 1 és més gran que 2, que és fals. Per n igual a 2 tenim 2 factorial més gran que 2 al quadrat, que és dir que 2 és més gran que 4, que és fals. Per n igual a 3 tenim que 3 factorial és més gran que 2 al cub, és a dir, que 6 és més gran que 8, que és falsíssim. I només a partir de n igual a 4 obtenim 4 factorial més gran que 2 elevat a la 4, que és 24 més gran que 16, que aquí ja és correcte. Com que és a partir de n igual a 4 que es compleix l'enunciat, es complirà també per n igual a 5, 6 i per tot n, però mai abans. Així doncs, l'enunciat correcte PDN seria demostrar que n factorial és més gran que 2 elevat a la n per n més gran o igual que 4. La demostració seria la mateixa i arribaríem a la conclusió que com que n més 1 mitjos és sempre més gran que 1 per tot n més gran o igual que 4, aleshores PDN més 1 és cert, però no per tots els nombres naturals, només pels nombres més grans o iguals que 4. És per això que és crucial el primer pas de la demostració i que mai el podem obviar o ens pot portar cap a demostracions o conclusions incorrectes. I fins aquí, hem treballat el mètode per inducció per demostrar enunciats que afecten a nombres naturals i és un mètode molt bonic i formal per demostrar propietats que farem servir bastant en aquest canal. La inducció es pot fer servir per demostrar sumes de seqüències, per comprovar divisibilitats, per demostrar igualtats o desigualtats i un llarg etc. Però això sí, cal respectar sempre els 3 passos per fer les demostracions o ens acabarem equivocant molt fort. Si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, subscriveu-vos al canal i compartiu el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu amics!